Sí que m'agradarà que facin una valoració, perquè no només volem parlar en aquest cas de la situació econòmica de l'Ajuntament, sinó de la situació econòmica de la ciutat. Sabem que aquesta ciutat ara mateix té un rècord de persones aturades, com passa al conjunt del país, i aquesta és la principal preocupació de la ciutadania. Quines iniciatives porten les seves candidatures i les seves llistes electorals, els seus programes electorals en aquestes eleccions per millorar la situació econòmica de la ciutat? Farem una ronda d'intervenció en la mateixa ordre que hem fet abans, per tant començarà el senyor Salvador Molins. Les propostes per millorar la situació econòmica que presentarà Solidaritat són les següents. Solidaritat farà un estudi a fons i transparent de l'estat econòmic i dels deutes que hi ha. No podem permetre que les nostres empreses hagin de tancar o fer fora treballadors per culpa de que no els hem pagat. Sí, és les sigles de la candidatura, farà un control exhaustiu i rigorós de la despesa. L'objectiu serà reduir un 50% el deute i en un màxim de 6 mesos posar al dia els pagaments a les empreses. La gent de Solidaritat ens proposem consolidar el sòl industrial de Berga. Cal fer-ne una nova fase, ja que l'altre polígon, el comarcal, té una llista d'espera ja plena i els impostos que genera es quedaran a Olvan. Prioritzarem la realització de compres de béns i serveis a empreses de Berga i comarca, potenciant-les perquè es posin al dia. Promocionarem arreu i durant tot l'any el capital turístic de Berga com a font de riquesa i, sobretot, ho farem valorant i potenciant aquelles persones i empreses que ofereixen amb professionalitat els seus serveis de cara al turisme i també en dies festius. Senyora Prada. Per mi la paraula crisi no existeix. De la mateixa manera que totes aquestes persones que n'hi ha aquí candidats, no existeix la paraula emigració. La paraula que defineix millor aquesta situació és la confusió. I el que deu de pagar l'Ajuntament d'interessos també ho han de pagar tots els bergadans. O sigui, el problema és nosaltres i tota la gent que estan arribant que no aporten cap benefici. Res més. Senyor Hernández Vinagre. Bé, nosaltres volem tirar endavant una economia bàsicament verda, que això és un programa que està elaborat amb el Partit Verd Europeu, que la seva concreció és la que s'està portant actualment a Alemanya, que és una forma, diguem-ne, que ajuda a sortir de la crisi d'una forma justa, equitativa, perquè nosaltres pensem que hem de crear, millor dit, un nou paradigma, en el sentit que les estructures econòmiques tradicionals són difícils de que generin una altra vegada ocupació, i a partir d'això nosaltres considerem que el tema de la crisi financera s'hauria de superar, diguem-ne, amb una nova banca, que és la banca ètica, que pensem que és una ajuda. Però mentrestant pensem que aquí a Berga en concret hauríem de convertir l'edifici del Jutjat Vell, hauríem de convertir-ho en un vivei d'empreses perquè això ajudés, diguem-ne, els nous emprenedors a tirar endavant les seves gestions, i bueno, hi ha unes quantes opcions més que estem oferint. Diguin una. Una només? Sí. Pues vinga, encantat de la vida. Nosaltres, per exemple, voldríem, diguem-ne, ressaltar que l'Ajuntament ho té molt difícil, diguem-ne, perquè la llei bàsica d'empleu i el marc normatiu català no ajuda que els ajuntaments puguin crear ocupació, però nosaltres estem convençuts que podem integrar la feina als ajuntaments amb el territori, millorant, diguem-ne, les polítiques d'ocupació i amb la diversitat social, senyor. I garantir com a complementarietat les inèrcies existents, bueno, i sobretot... Senyor López Noguera. Nosaltres entenem que la situació econòmica ja no només de Berga o del Berguedà, sinó que del context global, és una situació complicada i difícil. Llavors, nosaltres el que apostem com a solució per Berga i pel Berguedà seria el turisme i el sector primari. Actualment, el pressupost de Berga, els pressupostos publicats per l'any 2010, només es destina un 0,6% del pressupost destinat al turisme. Llavors, nosaltres, tant any 2009 com any 2010, el Parlament de Catalunya i també el Congrés dels Diputats, del Partit Popular, hem demanat que s'estableixi una partida de 300.000 euros perquè s'elabori un pla d'excel·lència turística i dinamització d'aquest. Llavors nosaltres pensem, i no ens ho estem inventant, sinó que comarques veïnes, que abans feia al·lusió al nostre alcalde,
ha funcionat, doncs creiem també que pot funcionar per la nostra comarca, per què no? Tenim moltes coses, a l'entorn que tenim és emblejable, tenim Caral, tenim el Pantà de la Vells, tenim els Rasos, i creiem que tot això s'ha de potenciar des de l'Ajuntament de Berga, que al fi i al cap és la capital de la nostra comarca. Llavors també el que hem d'apostar és per la intercomunicació entre les diferents administracions. Com hem parlat fins ara, no tot es pot solucionar a nivell local, no tot es pot solucionar amb els 22 milions d'euros que tenim aquí a l'Ajuntament. Senyora Grandia. Bé, com estàvem parlant abans, una de les grans preocupacions és el deute que hi ha a l'Ajuntament i per tant nosaltres volem doncs, que es millori aquesta gestió econòmica, que hi hagin els comptes clars perquè pel que es veu no hi són i que recuperi la confiança de tots els proveïdors i els que ens ofereixen serveis, perquè si no recuperem aquesta confiança no continuarem amb les problemàtiques que tenim. Després una de les altres propostes que nosaltres demanem i reclamem és l'impuls de noves polítiques de turisme. És a dir, Berga i la nostra comarca, el Berguedà, té molts recursos però que no estan convertits en productes i per tant nosaltres potenciarem en aquest sentit. I una de les altres problemàtiques que nosaltres ens preocupen és l'atur. Nosaltres estem al costat doncs, de les persones que ara mateix no tenen treball i pensem que és importantíssim que en tinguin. I per tant nosaltres reclamem i demanarem, farem tot el que sigui al nostre abast doncs perquè totes aquestes empreses doncs, que es puguin ubicar aquí per incentivar-les i per tant doncs, oferint-los i cedint-los espais, traient-los impostos i una de les altres propostes que tenim és la creació d'un viver d'empreses, per tant, de que hi hagi autoocupació. Senyora Guijarro. Bé, la mala gestió feta durant legislatures ha portat al col·lapse econòmic de l'Ajuntament de Berga. Per tant, un dels temes a resoldre és el tema de reduir aquest dèficit. Per reduir aquest dèficit no hi ha més fórmules que no sigui reduint despeses i augmentant els ingressos. Amb això proposem optimitzar els recursos humans de l'Ajuntament, recuperar externalitzacions quan sigui possible i invertir per estalviar, que sabem que això és possible, per exemple, amb el tema de les energies renovables. Parlant de promoció econòmica, podem parlar de millorar la coordinació que hi ha entre l'Ajuntament, el Consell Comarcal i el Consorci que treballen en promoció econòmica, crear un viver de petites i mitjanes empreses, augmentar la presència de les empreses a les fires, buscant els motors econòmics com podrien ser les energies renovables o potenciar la indústria agroalimentària. Però el que trobem incoherent i preocupant és parlar de promoció econòmica i com dinamitzar les empreses i a la vegada estar ofegant econòmicament les empreses perquè els hi devem diners durant molts anys. Per tant, el tema dels proveïdors per nosaltres és una autèntica prioritat. Senyora Sánchez. Bé, l'actual situació econòmica de l'Ajuntament és molt greu i això impedeix poder dur a terme actuacions en benefici dels ciutadans. Cal resoldre-ho amb urgència. En aquest sentit, proposem auditar els comptes municipals per conèixer l'abast real de la situació, executar un pla de redreç que permeti pagar tot el que es deu als proveïdors, la majoria autònoms i petites empreses, i finalment proposem crear la unitat de recerca activa de finançament per tal de buscar recursos econòmics i perseguir les subvencions rebudes al detall i no perdre'n cap més. La liquidació del deute municipal ha de servir per estimular l'economia berguedana, donant oxigen a les nostres empreses per mantenir i ampliar l'ocupació. Així mateix, hem d'aprofitar les nostres oportunitats. Hem de dinamitzar el polígon de la Vall d'Àn i donar suport també al comarcal. Cal liderar les iniciatives econòmiques en el sector turístic de la comarca i de manera preferent durant la temporada del bolet. I fer de Berga la capital indiscutible de les festes tradicionals i del foc. Afrontem aquestes eleccions conscients de que estem vivint moments complicats i difícils. Per tant, doncs, el que sí que una de les coses que es poden fer són idees innovadores, idees creatives per a la recuperació del nostre territori i de la nostra economia. Però això també vol dir treballar dur, treballar dur. Per tant, doncs, la necessitat de que l'Ajuntament lideri aquest procés de recuperació econòmica, de sortida de la crisi, en aquests moments és gairebé necessari. Per tant, creiem i estem convençuts que ho podem fer, però no ho podem fer sols. L'Ajuntament no ho pot fer sol, això necessita de les ajudes. Per tant, hi ha diferents propostes d'innovació, hi ha diferents propostes com és l'aprofitament de les energies alternatives. El Berguedà va ser una font energètica que pot generar ingressos i a més pot generar un estalvi important. També tenim diferents opcions per crear del Berga i el Berguedà un destí turístic de referència al país. També tenim el suport a l'emprenedor, el jove emprenedor en base en formació, en base doncs, a aquella persona que vol formar-se i vol crear la seva empresa. Promocions amb el comerç, és molt important. També pel que fa a la millora de la gestió, continuar amb la contenció econòmica. Continuar amb la contenció econòmica i amb la contenció de la despesa, que és molt important en aquest sentit. I facilitar amb diferents eines financeres
el garantir el cobrament als proveïdors. Obrim ara aquests 5 minuts de debat obert. Alguna, algun torn de paraula, algú vol intervenir? Senyora Sánchez. Per nosaltres, les prop de 1.500 persones que estan a l'atur, segons les dades del mes d'abril, han de ser una prioritat. Per tant, hem d'impulsar la generació d'ocupació en tots els mitjans possibles. Així volem contribuir a l'activitat econòmica relacionada amb tot tipus d'esdeveniments que pugui acollir la ciutat i de manera especial fomentar el sector emergent de l'estalvi energètic com una gran oportunitat de modernitzar i de fer créixer el teixit econòmic. Algú més? Senyora Prada i senyora Guijarro després. Està molt bé. Insisteixo que poden intervenir quan vulguin, que no cal ni que em demanin pas. Estic molt orgullosa de tenir uns companys que faran tantes coses. Per exemple, n'hi ha 4 dies a l'any que la Generalitat obliga a tancar els comerços de Berga. El dia 1 de gener, el dia 1 de maig, l'11 de setembre i el 25 de desembre. Fins aquest dia 1 de gener cap comerç de botigues de fora ha tancat aquests 4 dies, que és normativa de la Generalitat. Molt contenta de que vostè pugui fer tantes coses i això tan simple no tinguin nassos de fer-lo. Senyora Guijarro. Bé, jo volia parlar del tema de reduir dèficit, que sentia que hi havia molts partits que també ho marcaven com a prioritat. Però nosaltres, qualsevol partit que hagi estat en les altres legislatures, no ens mereix cap tipus de confiança, perquè recordem que aquest deute és una cosa que s'arrossega no d'aquesta legislatura, sinó de fa legislatures. L'anterior legislatura d'aquesta, en èpoques de vaques grasses, quan hi havia un govern dels socialistes i d'Esquerra, van augmentar el deute. Per tant, per nosaltres no ens mereix cap tipus de confiança. Una mica per referències, del 1999 al 2003 es va reduir considerablement el deute de l'Ajuntament en aquest sentit. Hi va haver de bons entremig una mica de desgavell, però del 99 al 2003 hi va haver una reducció importantíssima del que havia. Abans vostè ha parlat de la recuperació d'externalitzacions. Jo crec que s'han de recuperar aquelles que siguin realment eficients per la ciutat, com pot ser, per exemple, el cas dels aparcaments. Però hi ha d'altres que no són eficients de recuperar per l'Ajuntament, perquè de vegades, doncs, per economies d'escala, per diferents sistemes de gestió, doncs et surt més econòmic fer-ho d'aquesta manera. Abans la candidata del PSC ha parlat d'auditar comptes. L'auditoria de comptes cada any es fa a l'Ajuntament. Quan nosaltres aprovem la liquidació dels pressupostos, ho enviem a la sindicatura de comptes, que això ja és una audició dels comptes de l'Ajuntament. I quan jo parlo d'aquests números que hem parlat abans, parlo d'uns números auditats per la sindicatura de comptes, parlo d'uns números publicats pel Ministeri d'Economia i Finances de Madrid. Per tant, l'auditoria hi és en aquest sentit. D'acord, però nosaltres només hem vist l'auditoria del 2008 i la del 2009. La del 2009 encara no en sabem res. I el pressupost d'aquest any tampoc no en sabem res, per tant és difícil de perquè vostè sap que les auditories, les liquidacions es presenten al maig, juny. Inclús recordo que quan jo vaig entrar d'alcalde, em sembla que al ple d'octubre-novembre vam aprovar la liquidació del 2007, del 2006. Per tant, vostè sap que això va un any per l'altre. Per tant, els números oficials, els números auditats, són els del 2009, que són els que correspondria, perquè el proper pas, els tècnics municipals hi estan treballant fa temps per tancar la del 2010, i això ho sap. Alguna intervenció més? Podem passar a la següent ronda?